Hola, què tal? Com esteu? Avui Laura Clemente, la Clem Cultura, en, aquest, en aquests dies que previs a, la, a les eleccions del 12 de maig estarem fent com més centrades, més centrats en la política de cara a les eleccions catalanes i també tindreu una mica d'info cultural més curteta. Eh? També tindreu entre, alguna entrevista meva que es farà i algunes altres coses, eh? però eh, més aviat eh, estarem més centrades ara en la política. Doncs aquests dies, no? ara iniciant la setmana, sobretot doncs, el, tot això de l'ofer que, que ha patit no? a la, la família de, de Pedro Sánchez, la dona de Pedro Sánchez i com finalment el president del govern espanyol ha decidit continuar i seguir continuant amb la, totes les polítiques que estan encetades, etc. Ha estat ben rebuda aquesta continuació per una part de, doncs de, de polítics i polítiques i de, i de formacions polítiques. I una altra part ha dit que era una comèdia. Eh, no crec que el que hagi viscut el senyor Sánchez a, a casa seva hagi estat una comèdia. He eh, Deu haver estat més aviat un drama i llavors, doncs, sobretot, empatitzar eh, amb el president del govern espanyol, sobretot desitjar-li que estigui millor i que segueixi, doncs, a, Eh, vagi millorant la, el clima de casa seva i que és la seva dona, també que estigui millor, i que eh, podem fer front a, a aquest, a aquesta justícia injusta, no? podem poder millorar aquest Consell de General del Poder Judicial, etc etc, que també s'està dient, no? perquè sembla que la justícia va a part. No, no sembla que, que compleixi democràticament eh, uh, com a tercer poder. No? O sigui que anem a veure com va anar tot. Esperem que... També és molt important que les eleccions nord-americanes no guanyi Trump. Això és molt important. I sobretot, sobretot que... Doncs que les formacions antidemocràtiques no arribin no? A, a, a poder fer mal. No? Però aquí nosaltres us donarem infopolítica, donarem algun parer no? nostre i, i, i bueno, doncs anem a parlar també que hi ha molts debats aquests dies, hi ha, hi ha molts debats locals petitets i, i debats més grans. No? Eh, debats petits, com, vull dir, que per, perquè són amb, gent de, la, de les formacions polítiques que no ocupen el primer càrrec sinó que a la llista no és el primer lloc a la llista sinó que potser és el tercer o el quart el cinquè, etc. Per exemple, el tercer o els, els segons quarts han anat a fer un debat al Col·legi d'Advocats molt interessant sobre la situació de la justícia. I ells també parlant de la justícia doncs han fet un, un debat molt interessant uh, i doncs, la veritat és que llàstima que no s'ha retransmès eh, perquè aquest debat no s'ha pogut veure però la veritat és que hagués estat molt bé haver-lo pogut veure amb, a tot, tota la gent els, els oients no? tota, totes vosaltres tots vosaltres perquè s'han parlat de moltes coses no? s'ha de reformar la justícia s'ha de millorar, ha d'avançar s'han de, de desenvolupar lleis que facin que la justícia sigui més justa així de clar Eh, seria el resum, és que ha d'anar cap endavant i més demòcrata i més al costat del poder legislatiu i no, no com darrere o fent la guitza, no? etc etc. O sigui, que esperem que tot això, eh, aquest debat sigui allò fructífer no? i que fructuós i que podem eh, millorar aquesta justícia. Després també, lògicament, eh, hi ha debats sectorials diferents, no? I de mati... justament s'ha fet també un debat sobre energia, vale? eh, uh, que ha estat molt interessant també i que us recomanem molt. Aquest tampoc, no sé si s'ha pogut retransmetre i, i la veritat és que són, són debats que, que criden molt l'atenció i que, i que, bueno, que us recomanem molt que, si podeu acudir a algun d'ells, hi ja aneu. Eh? L'Eloi va dir a cases dels de comuns, per exemple, ha estat el debat aquest d'energies, i diu que ho tenen clar, que l'energia ha de ser considerada com un servei públic i cal un model descentralitzat. No hem de dependre de cinc grans empreses, sinó que hem de participar-hi 8 milions de persones. Els dividends elèctriques d'elèctriques tenen funció social? Li pregunten, no? El candidat al candidat del PP li ha faltat dir que regalaran una acció d'Endesa a cada ciutadà per solucionar els seus problemes. Bueno, coses que, que, que dius, mare meva, no? Eh, el 2021 Repsol, Endesa i Iberdrola van augmentant un 220% els seus beneficis. Déu-n'hi-do, eh? Sí, són reflexions no? que van sortint d'aquest debat que ha estat molt interessant, que quan costa el metre cúbic, a quin preu tindríem l'aigua, no? el metre cúbic d'aigua, a quin preu tindríem l'aigua si li apliquéssim el model energètic i, sobretot, demonitzar menys el sector públic i el sector energètic és estratègic i deu haver-hi un lideratge i regulació des de l'àmbit públic. Això ens, eh, ens ve des de l'Eloi Badia, que ha estat molt, molt present en aquest debat, com també Andrés García de Río al a debat sobre justícia i és que anem a dir que de moment els debats doncs, van per davant els comuns perquè ens donen uns arguments molt, molt canyeros i molt potents eh? o sigui que de moment a veure què tal, això són debats sectorials, demà tenim un debat sobre turisme a dos quarts de deu Eh, i després tindrem més debats sectorials i, sobretot, el debat de la espanyola que té lloc, em sembla que és a, a dos quarts de deu, a les nou o dos quarts de deu, ara, a, a, RTB i, i que és molt, molt important aquest debat, lògicament, perquè podem, eh, doncs, la gent pugui veure tothom eh, aquest, eh, tots aquest, eh, els candidats i candidates per a les eleccions catalanes. Però avui teniu els, els, els que són de, de Lleida, crec, no ja, sé si m'equivoco perquè, clar, no porto tots, tots els debats a la mateixa aquí al cap, però crec que està, són els, els, de, els de Lleida que els podreu veure a eh, 3CAT, cap a les 10, a les 10, i a les 12 a TV3, però després ja sabeu que podeu rescatar a 3CAT. Però això ho matitzarem, si, si són de totes les províncies això, ja ho matitzarem demà, ja us comentarem, però sobretot esteu atents, atents al 3CAT, perquè normalment aquesta, aquests, aquestes polítiques, aquests polítics locals ens poden dir coses molt, molt interessants, més que gairebé que, que centrals de, de, vegades. O sigui, que ens poden aportar molta llum no? a totes les problemàtiques de Catalunya, a totes les coses que s'han d'enfocar. I de moment, per això, anem parlant de ecologia, lògicament el medi ambient és importantíssim, la justícia... Eh, doncs també, lògicament, l'economia, no? com eh, tot el que funciona les llars, no? eh, el consum, no? com, com podem millorar el tema laboral també perquè la gent pugui eh, tenir millores no? a les famílies. No? Després també, lògicament, el tema de impositiu, eh, el tema de l'aigua i la llum, eh, les energies, l'aigua és importantíssim, l'ús de l'aigua actualment. Uh, com no hem dit el turisme, que cada cop s'està parlant, parlant més perquè estem arribant a, un, a uns llindars insostenibles. Uh, també, com no, eh, com hem dit, també... Eh, dit, bueno, així, les, les renovables, també serien les energies renovables, que hem parlat d'energies abans, uh, també és molt important perquè són el futur. I, i altres qüestions que anirem parlant aquí, impostos, lògicament, eh, que, que també és una altra, no? Molt, com, com podem fer amb els impostos perquè que tot no afecti tant a, tant a la ciutadania com també l'emprenedoria, eh, tota la gent autònoma, etc. I doncs, eh, també les ciutats i els municipis, que també, per molt que pensem que tot ho resolen els ajuntaments, després la Generalitat també té, molt a veure i, i doncs, com podem resoldre moltes coses. No? L'educació, que l'educació és, un, és un tema importantíssim i que ha de millorar molt, perquè té molt, és una assignatura pendent i, ha de millorar molt, i la sanitat, lògicament. Eh, tot això i molt més, que estic una miqueta cansadeta avui, però al final he fet com 10 minuts aquí d'info i ara parlarem una miqueta de la cultura abans de marxar i demà seguim amb més coses. Fins ben aviat, Laura Clemente, la Clem Cultura. Ona de Sants i Radio Estafrancs.